Barcelona és la ciutat on he nascut i on he viscut tota la meva vida i on estic duent a terme la meva activitat professional. Els que hi vivim ens sentim orgullosos perquè és una ciutat europea i és una ciutat que ha demostrat que sap tirar endavant projectes que a vegades resultaven inimaginables, com el dels Jocs Olímpics. Barcelona inspira alegria, inspira ganes de tirar projectes endavant, ganes d'apuntar-se al carro d'Europa i de les grans ciutats europees. Per mi Barcelona és una ciutat eficient, és una ciutat alegre, és una ciutat amb molta llum. I la recuperació del mar com a espai en la ciutat és algo realment excepcional. Barcelona ha estat la meva ciutat des del punt de vista professional, perquè és on he treballat sempre, lligada a la fecundació in vitro, a la reproducció, ara lligada a la recerca en cèl·lules mare. I és una bona presentació quan un es mou a l'exterior a dir que treballes a Barcelona, perquè en aquests moments Barcelona és un referent també en la recerca biomèdica. Si volem progressar com a país, la recerca és l'única eina de la que disposem per poder tirar endavant. El que volem acabar assolint és la possibilitat de tractar malalties degeneratives amb teràpia celular, amb cèl·lules. Barcelona i jo tenim una relació estupenda i espero que continuï sent així. Estic orgullosa de pertànyer a aquesta ciutat i me la sento molt meva. I sí, Barcelona definitivament inspira.